espais comunals, que eren boscos, rius, la població anava allà i es bastia dels fruits dels arbres, dels peixos dels rius, d'aquest tipus de coses. Qui comença a cercar tot això i a privatitzar-ho és la lògica capitalista. Per exemple, Tomàs More, quan ell escriu l'Utopia el 1516, ell escriu justament per, en certa manera, respondre a quin tipus de societat veu que s'està començant a desconstruir, no dius que la propietat acabarà destruint aquesta societat que tenim, per tant vaig a proposar una forma en què això no sigui, i ell planteja la primera utopia, una de les utopies, podríem dir, això, més properes que es comencen a elaborar. Per tant, el mercat no sempre ha sigut el mecanisme de decisió, en el capitalisme és quan comença a ser. Clar, la qüestió, jo diria, és que el mercat, com a forma en la qual té sentit l'intercanvi a través d'aquest mecanisme monetari, d'aquest mecanisme del que intervenien els diners, el que fa és destruir totes les relacions socials diferents a les que el capitalisme proposa. Per tant, hem de tenir en compte fins a on fem servir el mercat. Això, per exemple, que ho explica molt bé és Karl Polanyi. Polanyi és un antropòleg que té un llibre importantíssim de crítica a la imposició del mercat, a com el mercat va destruint totes les relacions socials col·lectives, que és aquest llibre que és La Gran Transformació, que és un clàssic, diguem, del pensament social. I, Polanyi no és un marxista, és una persona que arriba a aquest tipus de plantejaments des d'una altra òptica, diguem, a la marxista. Per tant, compte amb quin tipus de relacions introduïm per la via del mercat a l'hora d'assignar els recursos. Per tant, jo el que diria és, nosaltres en la societat ha d'existir determinats béns que han de ser assignats a la població no per mecanismes, diguem-ne, mercantils, sinó per assignacions de forma col·lectiva, perquè col·lectivament entenem que la població ha de tenir accés a un habitatge digne, ha de tenir accés a subministrament d'aigua potable, a subministrament elèctric, a educació, a sanitat, a tot el que seria a mobilitat, fins i tot, a oci, jo diria. Hi ha tota una sèrie d'elements que hem d'assignar col·lectivament, jo diria, per dret de ciutadania. I hem de trobar els mecanismes on això sigui assignable. I aquí el mercat, jo diria, ha de desaparèixer. No hi ha d'haver mercat, hi ha d'haver el criteri de l'oferta i la demanda ha d'estar substituït pel criteri del dret de ciutadania, del dret d'existència, de formar part d'una col·lectivitat, i tu no formes part d'una col·lectivitat per possibilitats de desenvolupar-te en aquella col·lectivitat. Jo diria que el mercat l'hauríem de dedicar només a aquelles parts, diguem-ne, de la societat, de l'intercanvi, que no fossin rellevants o que no determinessin processos de desigualtat en aquelles societats. Per exemple, si hi ha un petit artesà que vol produir una petita producció en un poble, que vol produir unes sabates o vol produir un producte, jo què sé, d'alimentació o no sé què, es pot deixar que aquesta cosa es faci i això s'intercanviï per uns diners que poden servir per aquest funcionament. Això són uns diners que poden tenir una lògica municipal o poden tenir una lògica estatal com la coneixem ara, o supramunicipal. Llavors jo el que diria és, el mercat l'hem de reduir a àmbits que no generin, en el seu funcionament, no generin nivells de desigualtat entre la població, que siguin uns nivells, podríem dir, de desigualtat que puguem controlar des de la perspectiva col·lectiva i, evidentment, les grans decisions de la societat, tots aquells elements que fan que assignen els recursos perquè les persones visquin amb dignitat, això ho hem d'assignar al marge, diguem-ne, de la lògica mercantil. Jo diria per dret